BR2 és el show de robots lluminosos que presenten els Brothers Bros en una nova edició del Sonar Kids, el festival per a nens i pares que vol estimular la creativitat dels més petits a través de la música i la tecnologia. El fet creatiu ens serveixi amb aquests tallers de trencar absolutament barreres i fer música amb una fruita, amb un dibuix o a través de la pròpia veu, li donguin al nano una idea doncs, que avui més que mai la creativitat és assequible, l'única barrera és la imaginació. Aquesta és només una de les propostes del festival, que se celebra durant 3 dies al Cosmo Caixa i que compta també amb un taller de composició musical amb Guillemino. L'artista dona l'oportunitat de crear música electrònica en temps real als nens i nenes que hi participen. Dentro. El Sonar Kids es completa amb els workshops de la Barcelona Laptop Orquestra, on es crea una miniorquestra d'instruments inventats i dissenyats pels nens. Aquesta edició del Sonar Kids s'emmarca en la programació de Nadal del Cosmo Caixa, que es proposa així fer que la visita al Museu de la Ciència vagi més enllà. Les activitats especials busquen, a més, trencar, diguéssim, una certa tradició d'aquestes activitats nostres, trobar un bon partner per poder oferir coses diferents que s'emmarquin en la nostra missió de divulgació científica, en la nostra missió de divulgació cultural. Dins d'aquesta programació i amb motiu de l'exposició Mediterrani, tota la família pot gaudir també de l'espectacle de sorra Somnis del Mediterrani, una proposta de la companyia I tu què pintes.